Déu vos guard, catalans. Avui iniciem una etapa que marcarà un abans i un després per a tots nosaltres. Comença la temporada Age of Discovery 3, situada en l'any 1440. Un temps d'expansió, de responsabilitat i de definició nacional. Enguany, els catalans tindrem un paper determinant. Som molts, som actius i per primera vegada comptem amb la possibilitat real d'influir de manera decisiva en el rumb dels esdeveniments. Iniciarem la temporada des de Múrcia, punt inicial del nostre abans. Des d'allà emprendrem el camí que ens ha de conduir a recuperar Catalunya, amb l'objectiu de restituir la nostra terra i, posteriorment, assegurar la presència catalana en tots els territoris que formaran la Corona d'Aragó. Davant nostre trobarem les comunitats de Moèsia i de Tusca, que operen sota l'autoritat del rei Antòrix, càrrec avui exercit per Xapuix. La seva influència a Aragó és notable, i caldrà afrontar-los amb determinació, constància i disciplina. Durant aquests anys, els catalans hem sabut obrir-nos pas endins de les estructures de poder d'Espanya. Hem obtingut càrrecs de capitania, de conselleria i de comandament, amb una presència que mai abans havíem assolit. Entre aquests càrrecs, com jo mateix, hi he arribat a exercir com a tercer mandat d'Espanya, únicament per darrere de Sa Majestat Elenor I i del príncep Parra. Tot això no és fruit de l'atzar, sinó del compromís, la disciplina i l'esperit col·lectiu que hem mantingut com a poble. Enguany, també acomiadarem un regnat històric. Elenor I abdicarà al príncep Parra, i aquesta serà la seva darrera temporada com a rei de les Espanyes. L'acte solemne tindrà lloc a Toledo, la capital imperial. Elenor I ha estat un monarca just i fidel als seus pobles, i als catalans i li devem un agraïment sincer i durador. Ha estat, a més, el primer rei que ha parlat als catalans en català, reconeixent-nos, saludant-nos i dedicant-nos paraules que mostren el prestigi que hem assolit com a comunitat. Aquest gest confirma que Catalunya i els catalans hem guanyat una presència i una importància que ens semblaven inabastables. Ara ens toca avançar amb pas ferm, que mantinguem sempre la voluntat de país que ens caracteritza, unida al nostre esperit a la llista, que ens dona força en temps difícils i ens guia en les empreses més exigents. Així doncs, encarem aquesta nova etapa amb serenor i coratge. Que Déu vos guard i que la nostra obra perduri. Endavant, catalans, visca Catalunya i arriba Espanya!